Internacional de les Dones. A Viladecans tenim una llarga trajectòria fent aposta per les polítiques d'igualtat, per les polítiques feministes, les polítiques de dones. Per nosaltres avui és un dia molt important i amb aquest motiu hem preparat tota una programació d'activitats per commemorar, dirigides a diferents públics. Anem avançant, hem avançat molt, sobretot a la nostra societat, però no amb altres societats arreu del món, i encara ens queda molt camí. Per tant, jo crec que hem de tindre aquesta doble mirada. Per una part, recordar el passat, recordar això que ens colpeja del que ha estat la situació de la dona amb el nostre país i a la nostra societat, i per altra, mirar endavant i anar avançant amb aquests passos el més ràpidament possible. A través d'imatges explicarem una miqueta quin paper i quina era la vida que tenien les dones en aquella època. Una època on les dones estaven bastant sotmeses a la voluntat masculina degut, doncs, a les regles d'una societat patriarcal. Però, bueno, malgrat això, elles esdevenien motors tant de la família com de la societat, transmissores de cultura,